David Fernández no es mourà del CBT i aquest cop treballarà exclusivament amb la primera plantilla. El base ha arribat a un acord amb l'entitat per incorporar-se a temps complet a la disciplina de Berni Álvarez i després de sovintejar el filial per decisió pròpia la temporada anterior. Així, els blaus comptaran amb un element de garanties en la conducció del joc, amb àmplia experiència a categories l'èpic. Als 31 anys també pot continuar marcant les diferències a la Lliga EVA. Serà la 14a campanya de David Fernández amb un CBT que preveu lligar ara la renovació de Víctor Vinós i incorporar un pivot per enllestir el grup.